Hola a tots i benvinguts a un nou vídeo de Harry Potter en català. Avui estic aquí perquè... Estic aquí caminant pel carrer perquè vaig a un dels concerts de Harry Potter. L'any passat ja vaig anar a un. No sé si us en recordeu que us vaig deixar un vídeo justament aquí al canal. I aquest any he volgut repetir perquè a més he trobat entrades per anar a un meet and greet on puc conèixer a un dels actors i que em firmi el llibre. No sé si us en recordareu que fa, crec, 3 anys us vaig penjar una foto al Twitter on vaig poder conèixer un dels actors també anant a un dels concerts. L'actor que vaig veure, que vaig poder xerrar amb ell i tot, doncs va ser el pare d'en Neville Longbottom. I aquest any, no sé qui serà, però tinc la sensació de que o tornarà a ser el pare d'en Longbottom o serà en Percy Weasley o serà en Goyle. Per què crec que serà en Goyle? Doncs perquè aquest any ha estat fent una gira bastant heavy de grossa per tot el món, sobretot per Europa, doncs anant a llocs de coses de Harry Potter on l'entrevistaven, feia meet and greets i tals. Llavors jo estic aquí sospitant i ja m'ensumo que podria ser en Goyle. I ara us volia ensenyar així com superràpidament què porto a dintre al bolso, perquè he agafat el llibre especial 20 anys que van fer de la Pedra Filosofal. No sé com s'estarà gravant això, perquè estic a dintre del bus. Que és aquest. I m'agradaria que me'l firmessin aquí, si pot ser. No, que diu, aquest llibre em va canviar la vida. Doncs m'agradaria que me'l signessin aquí, a veure si és possible. Ja s'ha acabat el concert, acabem de sortir, he portat aquí el meu llibre i... Espereu-vos. Tadà! Me l'han firmat. A part d'això, ha estat molt xulo i ens ho hem passat molt bé. Paula, ¿nos lo hemos pasado bien o no? Sí. Ah! Venga, el año que viene repetimos. Por supuesto. Ara, quan arribi a casa, us explicaré una mica tots els detallets de com ha sigut, què és el que ens ha agradat més i tal. Potser no és avui perquè ja són quasi les 12 de la nit, però si no, bueno, acabaré de fer el vídeo un altre dia. I us posaré uns quants retalls del que ha sigut el concert. Ens veiem aviat! No us vaig poder gravar el vídeo, evidentment, el dia que vaig arribar perquè era super tard, però ara sí que ja us explicaré com va anar el concert, quines cançons vaig poder escoltar i, a més, quin actor vaig poder conèixer de Harry Potter! És la tercera vegada que vaig a un concert de Harry Potter i la veritat és que sempre he anat a concerts diferents. A tots m'ho he passat super bé. M'agrada així anar canviant també una miqueta perquè em vas escoltant a diferents bandes, diferents posades en escena. L'actor que vaig poder conèixer, perquè tenia l'entrada VIP, va ser en Tolga Safir. ¿Pero usted quién es? Que és un actor molt secundari, però bueno, surt a la quarta pel·lícula de Harry Potter i és de Durmstrang. I doncs sempre va al costat de l'Igor Karkaroff. Harry's Wondrous World, both by John Williams. So in case you're wondering, yes, I was in Harry Potter and the Goblet of Fire. Can you believe that was 20 years ago? Do I look the same? Thank you. It's magic. I'm a wizard. Sincerament, quan vam comprar les entrades per anar al concert, estàvem molt hypejades, tant la Paula, la meva amiga, com jo, perquè vam agafar les entrades VIP. I esclar, ens hi entrava un autògraf, una foto i, doncs,
un llibret d'aquests. Clar, nosaltres ens pensàvem que algun dels actors que vindria doncs seria o un dels germans Weasley o en Josh Hartnett. ¡Qué decepción! I no va ser així. Vam conèixer en Tolga Safer. Va ser, doncs, el càster que va presentar absolutament tot el concert i la veritat és que és un noi supergraciós. Al principi estaven com una mica tristes dient vaya timo, hem pagat per una entrada VIP i no coneixerem, doncs, a un actor principal de la pel·lícula, no? Però al final, després, doncs, que fes de càster de tot el concert, que ens expliqués la seva experiència estant i rodant a Harry Potter, doncs la veritat és que ens van començar a venir ganes de fer-nos la foto amb ell i xerrar una estona amb ell. Durant el concert doncs, va explicar com va aconseguir el paper a la saga de Harry Potter i és que ell havia estat castejat per fer de Víctor Krum. El que passa que al final doncs, van decidir triar algú de Bulgària de veritat. Però com que l'audició havia anat tan i tan bé, van dir, vale, amb aquest noi hem de fer alguna cosa. Així que el van trucar i van dir, mira, hem creat un personatge expressament per tu. I va ser quan van crear doncs, aquest personatge que als llibres no surt, però a les pel·lícules doncs, va sempre acompanyant a l'Igor Karkaroff. També ens va explicar que quan ell estava rodant aquestes pel·lícules tenia 21-22 anyets, ara mateix en té 42, doncs fa 20 anys, més o menys. Que va ser una experiència increïble, que encara té molt bona relació amb molts dels actors i actrius que va conèixer allà, que el trio d'Oro són increïbles i que es van portar superbé, molts de riures entre tots ells. I després ens va explicar una mica doncs, que havia estat rodant durant 8 mesos per les escenes a les que havia sortit ell i que estava molt agraït de no haver hagut de filmar cap escena de Quidditch perquè, no sé si ho sabíeu, 10 hores de rodatge de Quidditch són 7 segons a les pel·lícules. Jo li vaig preguntar, Harry Potter t'ha obert moltes portes? I no, ens va dir que sincerament no, però que sempre quedava bé tenir el currículum per quan li oferien algun altre paper. I després ens va explicar doncs, que ara també està sortint a la sèrie de Vikingos, que per cert, jo he mirat la seva filmografia i ha participat en pel·lícules que estan bé. El que passa que jo crec que sempre ha estat en papers bastant secundaris. I després va ser el moment firma que ens van firmar doncs, els llibrets aquests que hi ha aquí, que bàsicament a dintre d'aquest llibret doncs, t'explica una mica la banda, la gent que toca, les cançons que toquen i tal qual. Que per cert, abans també us he ensenyat això de que hi sortia en Josh, aquí, perquè aquest concert bàsicament fan un tour per diversos països i depèn de la sort que tinguis, doncs et pot tocar un actor o un altre. I jo tenia claríssim que volia que em signessin el llibre de Harry Potter. Malauradament no tenia el meu llibre en català, així que vaig decidir portar l'edició especial dels 20 anys de Harry Potter i la Pedra Filosofal, que també, la veritat, m'ha agradat que me'l signés perquè és un llibre molt bonic, és una edició molt ben il·lustrada. I bé, vaig decidir que volia que me'l firmés aquí, en aquesta pàgina, que diu el llibre que em va canviar la vida. I aquí, doncs, la firma que em va deixar. Així que m'ho guardo com un superrecord perquè ara ja no puc dir que un actor que ha sortit a Harry Potter no va firmar cap llibre. I quan a la música sí que van tocar una mica de tot, de totes les pel·lícules, el que em va agradar, perquè així doncs, et transportes una mica en tota la saga, no? El que passa que estava molt enfocat a la quarta pel·lícula, normal, Calze de Foc, perquè doncs, és la pel·lícula que l'actor hi sortia. Una cosa que em va agradar va ser que van estar estructurant doncs, tot el concert, per exemple, en classe de pocions, doncs tocaven totes les cançons que sortien a les classes de pocions, arribada i marxada de Hogwarts, i tocaven doncs, totes aquestes cançons relacionades amb aquesta temàtica, classes de vol, totes les cançons de les classes de vol. Bueno, i des d'aquí, doncs, ja aprofito per enviar-li 300 petonets, Paula, todos para ti. Me lo pasé genial en el concierto. Y muchas gracias por compartir este maravilloso hobby mágico conmigo. Y que nena, que podemos decir que hemos conocido al actor de Harry Potter y que tenemos un fotón. Bueno, la meva amiga la Paula no és catalana, evidentment, per això no li parlo en català. Però dit això, gent, moltíssimes gràcies per haver vist aquest vídeo. Sisplau, deixeu-me aquí els comentaris si vosaltres heu anat mai a algun concert d'aquests de Harry Potter i si us fa una mica d'envejeta que tingui un autògraf.
Vinga, va, ens veiem a la propera i malifeta feta. Adéu, adéu.